1945. Jerusalem, Palestina. Un exitós artista de 36 anys inaugura un estudi d'arts. Ell és en Jamal Badran, un expert en el camp de les arts i els oficis islàmics que va aprofitar aquells anys entre guerres, entre cometes, no? I va crear l'estudi amb els seus germans Abdel Razak, fotògraf, i el petit Kairi, teixidor. Eren fills d'artistes de la zona. Però això era una mica com les Destiny Child, saps? Que sempre hi ha una que ressalta. En les Destiny Child era la Beyoncé, que bueno, ja en parlarem si voleu, podem fer un especial Beyoncé. Fas unes connexions molt bé, sí, molt bé. Però aquí la Beyoncé era el Jamal, així que d'aquella gent que ho fa tot una mica bé, no? Era escultor, pintor, treballava materials com el pergamí, el paper, ceràmica, fusta, vaja, tot el que li posessin. Com tu. Una mica. També feia arquitectura, construccions, rehabilitacions de monuments, edificis, a nivell personal doncs li anava bastant bé també. Estava casat i va tenir el seu primer fill, bueno, primer no ho sé, no ho he trobat bé, però crec que és el primer. Ramsem el 1945. Va tenir, tot i que ell no el va tenir en si, perquè és que no hi ha hagut manera de trobar a la seva dona, la mare del Ramsem i de la dona que us presentaré més endavant. La dona que és qui porta la càrrega de la casa, la família, etc. sempre en segon pla i normalment o moltes vegades són els que tenen les bones idees. Totalment, i més en aquella època que a tot arreu del món la majoria de dones havien de signar amb un pseudònim masculí, no? O quantes dones mantenien els seus marits perquè ells poguessin desenvolupar el seu art. Exactament. També, que si tu t'has de preparar el dinar no sé què, no sé quanto, no tens tant de temps per fer dibuixets. Sí. La creativitat necessita temps per transformar-se en art. I aquest temps, doncs, durant tota la història de l'art ha sigut la dona la que li ha regalat a l'home. Però bé, tornem a l'estudi d'en Jamal, que si no em diuen. Pocs anys va durar aquesta falsa sensació de pau. L'any 46 va començar la Nakba, el període en el qual s'inicia l'èxode del poble de Palestí, diuen els llibres, no? Sí, massa sucre, no? Per aquest eufemisme, no? Sí, bueno, m'agrada dir les coses clares i el Nakba va ser l'expulsió i la massacre del poble palestí en el moment de la creació de l'estat d'Israel. I encara estem en aquestes. En Jamal, que també era activista, doncs va intentar mantenir-se al seu estudi, però el 48 va ser impossible de mantenir-se allà. Va haver de traslladar el seu treball i la seva vida primer a Síria, al 54, i després a Líbia, amb la seva dona amb un bombo ja a punt d'explotar. I van arribar a Trípoli. Va néixer la petita Samira amb un pinzell i una escaire sota el bressol d'una família ben arrelada a l'art. Va tenir una infància, doncs, poc típica. No sé com t'imagines que deus tenir un pare tan top. Clar, doncs jo m'imagino una infantesa, clar, en aquell context difícil, però amb llibertat, amb moltes comoditats i amb cert benestar en aquell context, no? No sé. Totalment, sí. Una afortunada, una privilegiada dins aquell context d'horror, no? I bé, jo ho passaria fatal amb un pare com el Jamal perquè soc molt dolenta dibuixant i m'hagués quedat sense molts postres. No m'ho crec. Sí. Ella tenia el gen de l'art i per tant era una nena moreneta, molt maca, molt trapella, molt curiosa i ella sí que el tenia. Al 62 ja en tenia 8 anys i tornen de l'exili, ja que ella va néixer a Trípoli, però tornen a Ramallah, que és una ciutat de 16 quilòmetres al nord de Jerusalem, i van viure més o menys tranquils, però bé, ella anava creixent, interessant-se cada cop més per l'art, i recordem que la família no només contemplava l'art com un entreteniment o l'ofici, no? Sinó que era un aspecte identitari, cultural, de resistència. Per tant, això la va portar a tenir una visió molt humanitzada dels conflictes que li va tocar viure en les seves carns. Un dels que més la va marcar, tenia 13 anys, va viure una experiència terrorífica durant la Guerra dels 6 dies a l'any 67. La família Badran va haver de deixar Palestina de nou, però per la Samira seria el primer dol en deixar la seva terra. Van viure a Amman, a Jordània, a Beirut, al Líban, o sigui, a la capital del Líban, i van estar 6 mesos, poc abans dels 70 van tornar a Ramallah, a casa. Durant aquell temps, la Samira adolescent va ser testimoni del dolor, l'angoixa i era viure en un genocidi constant. També va començar a interessar-se a través d'això, de les directores palestines, que en aquells anys 70 va haver-hi un moviment bastant important de directores de cinema dones palestines. I el seu pare, que va ser molt clau, una persona clau en la seva vida en general, no? La seva formació, sobretot, la va motivar a marxar a Egipte a estudiar per una banda pintura, que era el que ella era una crac, però també doncs, per treure-la una mica dels horrors de la guerra. I l'any 71, amb 16 anys, Déu-n'hi-do, se'n va anar a estudiar Belles Arts a la Universitat del Caire, fins al 76. També. Fer-li cas, ja us podeu imaginar, perquè amb un pare tan bo en allò que a més tu ets bona també, és que... I que et recolza, però fi al cap, disciplina. En entrevistes que he llegit, ella sempre recorda com el seu major crític, però també, evidentment, el seu major mestre. I això va ser increïble.
I bé, arribem a la joventut de la Samira, que aquí des del 22 als 24 no he trobat informació. Suposo que era la data aquesta... Estava vivint. Exacte. Esperem, Esperem que estigués fent manetes pel Pensem això. campus i que no li hagués tocat tornar a la seva terra a patir. Però va ser l'any 78 quan va tornar a fer cas al papa, el papi Jamal, i va fer la formació que li canviaria la vida professional i personal. Va marxar a Florència a estudiar gravats i pintura a l'Acadèmia de Belles Arts. Aquell mateix any va conèixer un jove de la seva edat, antifranquista i nascut a Barcelona, que havia venut el seu cotxe per perseguir els seus somnis. Estudiar escultura a l'Acadèmia de Belles Arts de Firenze. El seu nom ja feia oloreta català. Jaume Serra. Sí. Doncs sí. I suposo jo que entre argila i converses i potser algun cava, no sé, converses sobre la repressió de cadascú del seu país, doncs va sorgir l'amor. És allò que diuen que o vas bé amb diners o en l'amor, doncs ells anaven tan bé en l'amor que no tenien un duro. I a més l'art és molt car. A part les nits van començar a elaborar màscares i vendre-les als turistes que anaven els caps de setmana, doncs allò de començar a gentrificar les capitals europees, no? I no els hi va anar pas malament. Es van casar l'any 80 en aquella ciutat preciosa i un cop van acabar la carrera, que era l'any 82, i aquell any aquí a Espanya tenien també no sé què, no? El Mundial de futbol, el 82. És que jo m'esport, el sincerament. Sí, potser, tens raó. Doncs ella va acabar una carrera superguai i van marxar juntets cap a la nostra, que estimada Catalunya. Concretament es van instal·lar al poble de Canyamars, al Maresme, conegut mundialment per la seva tradicional trobada sardanista. En aquell entorn idíl·lic situat al peu del Parc Natural del Montnegre i el Corredor, van seguir amb la passió que els va unir, la creació i venda de màscares per diverses botigues de la zona. Ella sempre portava el seu poble al cap. Aquell 82 els israelians van invadir Beirut, on ella s'havia refugiat anys enrere. Una de les coses que més recorda és com els israelians van anar a l'arxiu fotogràfic i cinematogràfic, al qual ella tenia aquest vincle amb les directores, i no se sap ben bé si el van destruir, el van robar, però vaja, que el van fer desaparèixer i mostra clarament com els israelians ataquen tota aquesta història palestina, que es va forjant a través del temps i que testimonia al final la seva lluita, no? Doncs mira, el 88 van començar a treballar al poble espanyol, un taller que hi tenien per allà i van començar ja a traslladar-se una mica cap a Barcelona als anys 90. I amb la crisi dels 40, digo jo, perquè més o menys ens tindrien, van crear una empresa d'artesania justament especialitzada en el món de màscares, i Arlequí Màscares, al carrer Princesa de la capital catalana. Tenien de tot, comèdia italiana, japonesa, teatre grec, català. I entre màscara i màscara, doncs més carinyets i tal, doncs van fer la seva filla, Laila, que no he sabut trobar l'any exacte, suposo que cap al 90 i alguna cosa, i em quadraria que hagués nascut a... Hem quedat amb el naixement de la seva filla. Ella seguia treballant amb el Jaume l'Arlequí i, a part, era una artista bastant reconeguda. Feia un munt d'exposicions, tant a nivell individual com a nivell col·lectiu, no? Ha exhibit a Jerusalem, a Londres, París, a diferents llocs d'Espanya, Jordània, a Washington, al Museu de les Dones de les Arts. També és una crac. També donava classes de dibuix i pintura a l'Escola d'Arts de Palestina. De fet, si aneu a la seva web, que és samirabatran.com, si no m'equivoco, allà teniu imatges, perquè està bé que us ho expliqui, però ho heu de veure. Home, l'art plàstic, doncs millor si ho veieu. Estava en un moment, doncs, molt bo de la seva carrera, de la seva vida, amb la seva filla, però l'any 99 va rebre la trista notícia de la mort del seu mestre, referent i crític i pare, a l'edat de 90 anys, en Jamal Batran. Amb aquest dolor al cor, sent que cada notícia que li arriba de la seva estimada Palestina no va per bon camí. L'any 2000 es va començar a construir el mur de l'apartheid, el mur de la vergonya, els punts de control, o checkpoints, i tot el sistema de segregació de carreteres i tota l'arquitectura colonial que reprimeix la mobilitat de les palestines. Amb aquesta nova realitat que afegia horror a l'horror, doncs la Samira volia expressar més a lo grande, no? O sigui, volia fer com hi ha més instal·lacions urbanes, que la gent pogués participar. Hi ha una que es diu que tingueu una estada agradable, que irònicament és el títol. Volia simular una mica els checkpoints. Va ser exposada a Sharjah Art Foundation el 2009 i era molt participativa, és a dir, ella volia provocar l'empatia amb aquella sensació de presó gegant dins de la seva pròpia terra. Les seves obres se centren en les seves percepcions de la realitat palestina sota l'ocupació. La memòria col·lectiva, el confinament, la claustrofòbia i la immobilitat són els conceptes que té més presents en les seves obres. Aquest moviment immobilitat, que tant li interessa i la remou des del principi, s'hi veu en les seves obres plàstiques. Hi ha molt moviment i també hi ha a principis dels 2000 amb les instal·lacions de grans dimensions,
Però la combinació de tot això la porta a algo molt interessant, que és l'animació. Sí, és una jefa. L'any 2013 comença a investigar i barrejar totes aquestes imatges que ella volia evocar, no? Amb tots els estils que ella ja tocava i totes les tècniques, que si argila, collage, que si acrílics, dibuixos, tinta, fotos, manipulació de fotos, mil coses. I, evidentment, li va afegir l'animació. 4 anys va estar produint aquesta pel·li i el 2017, mentre que a Catalunya ens estomacava una colla de guàrdies civils i nacionals per anar a votar, la Samira estrenava Memory of the Land, o Memòria de la Terra, curtmetratge de menys de 13 minuts, però amb una complexitat estètica i bueno, et transmet una experiència tan horrible que, Déu-n'hi-do. La Samira i el seu equip van escriure un text increïble, aneu a la web i, sí, bueno, no, aneu a Filmin i baixeu-vos la pel·li, no sé què racist. Sí. Però vaja, imatges superimpactants i bueno, comencen anys de promoció del curt i d'entrevistes i més entrevistes. Del 2017 al 2020 va participar en 40 festivals arreu del món, va rebre 2 premis a Itàlia i una menció d'honor al Festival d'Oscar. No només es va poder veure al cinema, sinó també ella té aquesta part també pedagògica, no? També anava a fer classes a Palestina, etc. Doncs també a instituts, escoles, universitats, inclús a una presó de dones de Nàpols. Sí. I diu que és una de les, a una entrevista que he vist, que és una de les sensacions més impressionants que ha tingut a la seva vida professional. Perquè... I això que deu ser una dona que amb tot el que ha viscut no deu ser fàcil d'impressionar. Vull dir, o potser sí, amb aquesta sensibilitat artística, però ha de ser complicat. Sí. L'any 2020 no va ser una bona època per ningú, però bé, la Samira no s'escapa de les urpes del Covid i entre confinaments, tocs de queda, restriccions, van precipitar la jubilació del Jaume i la Samira. Ja tenien 65, 66 i no trobaven successor a la botiga Arlequí. I que va haver de baixar la persiana per sempre, després de més de 25 anys. O sigui, una pena. En tancar-la, vaig llegir una entrevista al Jaume i deia una cosa amb la que estic molt d'acord, no? Altres establiments que donaven vida i caràcter a la ciutat també han desaparegut recentment i que és una pèrdua per a Barcelona o per a altres ciutats. Totes les ciutats europees es troben les mateixes franquícies i l'artesania desapareix. Una pena. Sí. I sembla que la cosa no remunta per la Samira a nivell personal. L'any 2021 va morir el seu company i artista reconegut Jaume Serra. Després del tancament de la botiga i la mort d'en Jaume, la Samira va seguir refugiant-se a l'art. No deixava de participar d'exposicions, debats, formacions. Al CCCB de Barcelona, el 2023, va fer uns debats que es deien Veus de Palestina. Ella, durant aquests anys, és una ferma defensora del BDS, les sigles, però és la campanya internacional pel boicot, sancions i les desinversions en l'estat d'Israel, Pedrito, és una eina molt important que a Israel no li agrada gens, perquè els desvaloritza i penso que ja a Sud-àfrica va ser una eina molt important i penso que pot ser una... Des d'aquí, el poquet que podem fer potser va per aquí la cosa. El 2024 va tornar a participar al CCCB en un esdeveniment que es deia Cartes d'amor a Palestina i conversava amb una altra artista, la directora Lina Sula. Van estar parlant sobre els camins de creació artística en aquesta resistència palestina. I bé, he començat dient que costa trobar moltes dones que han sigut directament esborrades de la història de l'art, o simplement una història familiar, però bueno, anirem sent positives i caminant cap al futur, que és el que estem fent i aconseguint, que és visibilitzar a dones increïbles. Així que la Laila Serra Bertran, que és la seva filla, és llicenciada en Humanitats per Pompeu Fabra, ha fet màster de moviments socials, conflictes internacionals i periodisme per la construcció de la pau, té una gran convicció sobre la comunicació com a eina i actor clau en la transformació social. Estic molt d'acord amb tu, Laila, la veritat. Ho estem. I vaja, ha participat a l'Observatori Regular per la Igualtat de... O sigui, va cofundar, no va participar, va cofundar l'Observatori Regular per la Igualtat de Gènere. Origen es diu la fundació i bé, també amb la UAB, amb un observatori de la cobertura de conflictes de la UAB. Especialitzat en estudis de gènere, vaja, que a més és mestre d'un màster de gènere i comunicació de la UAB, que com saps que tinc poc temps, no m'apunto. Si no, m'apuntaria. T'ho prometo. I bé, què us ha semblat, mare meva, quina vida? A mi semblia després per anar a comprar i anar a treballar i no sé què, i ja no sé què fer, doncs mira aquesta dona. La filla de l'art, he trobat que li diuen, i em sembla superbonic el nom. És que és veritat, filla i neta i neboda i mare, o sigui, no sé, aquesta família, però quin gen. És increïble, o sigui, que sí que és el que parlàvem al principi, és un cert privilegi d'una família certament acomodada, però vaja, qui viu acomodat amb un genocidi etern? És complicat. Sí, sempre va bé escoltar històries com la de la Samira, una mica d'esperança, una dona increïble que utilitza i ens mostra l'art en totes les seves expressions, sobretot com una eina de resistència
i resiliència personal i col·lectiva. Fan falta gent com ella, totalment. La veritat és que sí.